Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Tarragona ja viu de ple les festes de Santa Tecla, ja fa alguns dies, i Tarragona ja ha viscut la primera de les grans cites castelleres de la Festa Major, el primer diumenge de festes, que ens va portar 7 castells a gamma extra i un nou de 8, però també ens va portar caigudes, massa caigudes probablement, caigudes que indiquen que les colles proven castells al límit, castells que, per ben assajats que estiguin, tenen un comportament imprevisible a la plaça per la dificultat intrínseca que té cada construcció. El primer diumenge de festes vam veure com la colla jove va ser l'única que va fer un avanç en la seva trajectòria de temporada, carregant el 5 de 9 en folre. Vam veure com la colla vella feia una passa enrere, deixant només encarregats el 4 de 9 amb el Pilar i el 2 de 9. I vam veure com els castellers de Vilafranca fallaven amb el 2 de 9 per decisió de la canalla. I vam veure els xiquets de Tarragona caient del 3 de 9, carregat, i com no se'n sortia amb el 4 de 9. Això, tenint en compte que el concurs és a tocar, doncs tot té la seva importància. Molta feina pendent, doncs, i alguna d'aquesta feina la podrem veure dilluns al migdia de Santa Tecla a la plaça de la Font, i seran les 4 colles de la ciutat, i seran amb ambició els deures pendents que ja hem començat, de jove i xiquets, i hem de sumar els objectius dels castellers de Sant Pere i Sant Pau i dels xiquets del Serrallo. Clàssica de 8 pels verds, 2 de 7 pels serrallencs. O això sembla, perquè avui a Ràdio Ciutat de Castells tenim els 4 caps de colla per confirmar previsions i parlar de la Festa Major i de la temporada castellera. És Santa Tecla, nosaltres ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. I avui programa especial de Santa Tecla amb els 4 caps de colla, xiquets de Tarragona, jove de Tarragona, xiquets del Serrallo i colla castellera de Sant Pere i Sant Pau. Roger Peiró, xiquets de Tarragona, benvingut, bona tarda. Bona tarda. Adrià Calvet, jove de Tarragona, bona tarda, benvingut. Bona tarda, gràcies. Josep Maria Gaia, xiquets del Serrallo. Bona tarda. Gràcies per estar als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. I Jordi Gaia, dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. Benvingut i bona tarda. Gràcies. Escolteu, hem viscut ja el primer diumenge de festes. Josep Maria Gaia, Jordi Gaia, vosaltres que no hi vau actuar, què us va semblar la diada? Josep Maria. Bueno, és la diada que... Per uns és anar a provar les petites expectatives que tinguin per diades després, i jo crec que per les colles de Tarragona és una segona diada per portar les dues estrenes, tant la diada de Santa Tecla com la primera diada de festes. No? O sigui, estàs dient que les colles de Tarragona van a màxims, les altres potser no tant. Van a màxims, però no crec que vagin tan a màxims com les dues de Tarragona. L'altra Gaia, què diu? Bueno, home, jo discrepo una mica, no? Perquè en així aquest sentit... que discrepeu. No, m'encarinyo, però la Vella de Valls te porta dos games extres després d'un cop molt recent, no? El fet que es quedin encarregats, potser el 4 amb agulla és una mica anecdòtic, i l'altre, doncs, el 2 de 9, doncs, bueno, suposo que tindran coses a resoldre, no? Però tant en Vella com Vilafranca, el programa que et porten, no va sortir el 2 de 9 de Vilafranca, però el programa que et porten crec que és prou digne, no? És per estar contents com a tarragonins, com a castellers aficionats. I les dues colles de Tarragona també, el programa que et porten és el màxim que tenen, és una actuació molt gran, i crec que podem estar molt contents de... Potser no dels resultats, però sí del que vam veure. I a més hi ha una certa tradició, no?, que les colles de fora vinguin a màxims, potser alguns anys més en cert que altres, però... Sí, entenc que el fet de tenir el concurs tan a prop i potser de les caigudes que van haver a Sant Fèlix, que encara anem arrossegant, no?, imagino que també condiciona molt la diada, no?, però amb totes les característiques que estem dient, l'actuació que vam veure és prou digna per una diada com Sant Pere. Roger Peiró, 3 de 9 carregat, 2 intents de 4 de 9. Què es pot fer en una setmana per canviar la mentalitat de la colla, si és que és una qüestió de mentalitat? Bueno, el diumenge va ser un dia dur pels xiquets, per la colla, pel projecte, i és un petit fracàs, no ens n'amaguem d'això. A mi no m'agrada parlar si és just o injust, perquè al final els castells són com són, però sí que va ser un punt cruel, no? Perquè al final són castells, el 3 de 9 carregat, per exemple, el fem fa 3 mesos i el fem millor que aquest diumenge. Hem tingut un problema amb el tema de la regularitat, amb la continuïtat de com hem fet els castells a plaça, i ens han aparegut unes incerteses una mica estranyes en l'execució, sobretot dels castells de 9,
poc previsible i poc treballable. Ens ho hem trobat així una mica a plaça, perquè l'assaig no ho havíem vist, i quan t'ho trobes així amb diades amb tanta pressió, amb tant de nivell, amb tanta exigència, és molt complex corregir, no? Què es pot fer en una setmana? Màgia no es pot fer en una setmana, amb la qual veurem avui com està la colla, les sensacions que té, com hem paït una mica aquest fracàs o aquesta sensació de decepció, i intentar donar el màxim, perquè Santa Tecla és el que li dona emoció a una temporada castellera, si ets casteller de Tarragona. Hem de dir que estem fent aquest programa el dimarts a la tarda, diguéssim, pocs quarts d'hora abans de que les quatre colles tinguin els seus assajos. Clar, amb tot això que estàs dient, si ara haguessis de dir quina actuació podem preveure de cara a dilluns, què diries? Ara mateix no és el que m'importa més quins castells puguem fer, sinó com els podem arribar a plantejar, no? La manera, l'estil, la convicció. Tal com vaig veure jo la colla el diumenge, i potser ja algun dia dels anteriors d'aquest setembre a plaça, jo necessito veure un canvi o una evolució en la manera en la que enfrontem els reptes. No té molt de sentit anar a màxims, com s'estava comentant ara, d'aquesta manera. Crec que ens hem oblidat una mica de gaudir els castells de nou, de gaudir la lluita d'aquest procés de buscar la glòria d'un castell tan complex. Jo crec que ens hem fet una mica petits mentalment en certs moments, i hem de aconseguir donar-li el tom a això, i després ja mirarem quins castells podem plantejar. Adrià Calvet, 5 de 9 carregat, això sí, va quedar encarregat, però d'alguna manera sou on volíeu ser, la colla jove? Després del primer diumenge? No. No és on volíem ser, no, està claríssim, no? La colla volia més i havíem treballat més, però com ens estem tornant a posar i a sentir en situacions com molt dures, molt difícils, no? La dinàmica de la diada en clau nostra, com amb un primer intent desmuntat de 2 de 9 pràcticament sencer, i desmuntar-lo i tornar-hi i fer-lo, i que costa i que és dur, no? Ja van 2 manilles, llavors afrontar el 5, no? I ens agrada el 5 en el sentit que ja el llegim com el sabíem llegir una mica més, no? I té més corda, i a partir d'aquí ja és cosa nostra de continuar donant-li més perquè aquest castell el puguem acabar descarregant. I com ens rearmem amb un 3 de 9 i acabar amb el Pilar de 8, que això a la colla crec que li dona moltíssim. Si hagués anat tot bé, el tercer castell hagués pogut ser el 4 amb el Pilar? Sí, hagués pogut ser el 4 amb el Pilar, crec que la colla l'havíem treballat, ens haguéssim mirat abans, després d'un 5 de 9 descarregat, i veure com està la colla, perquè era quarta ronda també, i hi ha molts factors en una diada així tan dura, hi ha molts factors que has de tenir en compte, però és un castell que estava allí, sí. Va passar el que va passar, vau fer l'actuació que vau fer, per cert, amb un final excel·lent, amb un nou Pilar de 8. És clar, estem parlant d'un nou 2 de 9, d'un nou Pilar de 8. Per això la pregunta de si sou on voleu ser, perquè coi, déu-n'hi-do, no? Sí que el 5 de 9 va quedar encarregat, però... Sí, clar, a nivell global, i com està evolucionant la temporada, és bo, és positiu, però clar, que nosaltres ens marquem uns objectius, i quan et queda un castell encarregat, tu no acabes d'estar content, no? I més veient que creiem que podíem més, no? I ens quedem amb això ara a nivell general, i el que va ensenyar la colla i les camises que érem, això és un orgull i un plaer, i a Santa Tecla actuar així, això és molt bo, i que la gent marxi així, doncs sí, en aquest sentit és positiu. I és clar que hi ha pendents els assajos d'aquesta setmana, però quina actuació podem preveure de cara al dilluns? Repetir aquests objectius, per exemple? Bueno, pensa que amb una caiguda de 5 de 9 sempre hi ha algun tocat, i en som conscients d'això, i per tant ens haurem de reformular una mica, i el 5 de 9 ara mateix és un màxim nostre, i tornar a anar al màxim nostre, doncs caldrà veure tota la setmana. Serà complicat tornar a ser al màxim un altre cop, exigir la colla, portem un agost com molt, molt intens, i ara hem arribat al primer diumenge, i si no et surt tot, ara a partir d'aquí et penalitza un punt. Hem de veure la setmana com respirem i com ens podem plantejar d'ara i tot el que queda, perquè si no sembla com que ho hem de fer tot ara, i sí que Santa Tecla, i ho intentarem, però hem de veure dimarts, divendres, cada 24 hores que passa tenim nous detalls que ens han de fer calibrar com estem. Josep Maria Gaia, l'objectiu és descarregar el que va quedar pendent per Sant Magí? Això vol dir descarregar el 2 de 7? Sí, és un dels objectius, descarregar el 2 de 7 de Sant Magí. Estem pendents d'un dels crius que puja a dalt, a veure si el tenim o no el tenim finalment, i si no anirem a optar a veure si podem fer alguna estrena o no. Una estrena de... A veure si acaba de sortir el castell de 8,
serà complicat, però almenys ho intentarem. Aquí anava. Anava a dir, el 2 a 7 acompanyat de què? Veurem intent de Castell de 8? Dels assajos d'aquesta setmana? Dels assajos d'aquesta setmana. Estem pendents de si muntem un altre assaig extra el dimecres o no el muntem. Avui dependrà molt de la gent que vingui a l'assaig i de com surti l'assaig. El 4 de 8 és el que teniu més avançat? Més cap al 3, cap al 4. Més pel 3, cap al 4. Però que és molt relatiu, és molt... Però no diries que el teniu prou avançat com per si pel que sigui no pot anar per Santa Tecla, pot anar pel concurs? Podria anar pel concurs. Podria anar per concurs. No hi ha res en aquests moments establert ni amb els 5, 3 i 2. No hi ha res establert. Potser anem en 5, 7 i 2, com poder anem 5, 2, 7, ai, 3. És molt... Depèn de com surti l'assaig. Clar, és que estem parlant d'un intent de Castell de 8, de Xiquets del Serrallo. Jo diria que tothom l'espera ganes. Vas amb una estrena portant una altra, com aquell que diu que és com una altra estrena, no? Perquè no l'has descarregat i no l'has pogut tirar una altra vegada a plaça. O sigui, com aquell que diu, el 2 és una altra estrena per nosaltres a plaça. Uh-huh. Llavors tens que valorar molt, encara ens queden 4 dies després i la canalla puja a dalt i tens que valorar molt com actuarà la canalla i com es ficarà la canalla a plaça, no? Jordi Gaia, Castellers de Sant Pere i Sant Pau, clàssica de 8, només, entre cometes. De moment va per aquí només, sí. Com la teniu? Bueno, jo els estic venent a la colla, això que fa un mes que no fem cap Castell de 8 des de Sant Magí. Hem tingut només dues diades pel mig i en cap de les dues, per certes baixes, no hem pogut portar el Castell de 8 a plaça, no? I ara mateix, per anar a fer passos més endavant, tens uns deures pendents, que és això, tornar a repetir els Castells de 8 i el tercer castell ara mateix passa per un 2 de 7. Estem assajant altres coses, però... Ara hi anirem, aquí. Sí, per Santa Tecla, descartem qualsevol cosa que no sigui la clàssica de 8. Si tot va bé. És a dir... No hi ha res descartat, perquè encara no ens hem assegut a parlar dels objectius, però és molt difícil que pugui arribar alguna cosa més. És de domini públic, esteu assajant el 5 de 8. Sí. Com el teniu? Bueno, anem fent pessetes, però és un castell molt, molt gros. Per una colla com nosaltres... és un repte immens i anem descobrint cosetes a mesura que li col·loques quins, cada prova que fas veus errors, intentes corregir-ho, però és això, estem tocant-lo, és un repte molt gros i ens necessitem temps. Fins on heu arribat? Per fer-nos una idea de com el teniu. Bueno, hem col·locat quins diverses vegades i aquest diumenge vam col·locar-li dosos i bueno, és això, col·locar dosos i veus que hi ha certs defectes, certes coses a canviar. I tots aquests canvis, amb colles com nosaltres, ens costa moltíssim, no? Primer d'apreciar-los i després d'intentar corregir-ho. Roger Peiró, Adrià Calvet, vosaltres que de 5 de 8 en sabeu una mica, què els hi diríeu? Jo a sentir-lo parlar, el que m'abocava és el goig que fa quan descobreixes un castell. Jo crec que és un procés molt divertit i que uneix molt a la colla, que el disfrutin, sobretot. Cadascú sap fer-ho a la seva manera, però el que sí que és comú és aquesta alegria quan vas a un castell que no has fet mai i un castell tan gros com aquest, doncs que disfrutin, que és un procés molt xulo. Sí, jo no sabia que havíeu ficat dosos, i quan he sentit ara, vam ficar dosos, he pensat, uau, no? I l'he visualitzat, de dir, perquè quan el poses tu, no? El que comenta el Roger, tanques pinya i el primer cop que ries dosos és com, no? El puntet, sí. Aquell i veus coses sempre, però ostres, no? Sí, almenys la gent va sortir molt engegada amb això, sí. Mm-hmm. Diries que arribareu pel concurs? És que no ho sé, és que és això, cada cop que li fiquem el pes i tot, descobreixes moltes coses. Per un costat penses, sí, anem avançant i és un repte que pot ser factible, i per l'altre li veus les mancances i veus que això, que és molt difícil i que te queden 2-3 setmanes per un concurs, i bueno, és el que deia ell, hi ha molta il·lusió, hi ha moltes ganes, però també hi ha una mica de tenir una mica de seny de... ens estem enfrontant a un monstre. 5 de 8 de Sant Pere i Sant Pau, que s'està cuinant, com el Castell de 8, com el 3 de 8 dels Xiquets del Serrallo, que també s'està cuinant. Per tant, estem davant d'unes pròximes setmanes d'entrada amb aquest Santa Tecla dilluns que ve, que déu-n'hi-do l'ambició dels objectius que hi ha entre les quatre colles de Tarragona. Encara sobre Santa Tecla, m'agradaria saber la vostra opinió sobre el que va passar en relació a l'horari i la connexió de la televisió. No sé si teniu... Bueno, de fet, hi ha hagut un comunicat fins i tot de Xiquets de Tarragona, que éreu la colla
afectada en tant que el sorteig va determinar que els primers en actuar. Com ho analitzeu tot això? Bueno, ha sigut una situació una mica desagradable perquè al final per bé o per mal ens va tocar sortir nosaltres a obrir plaça i nosaltres vam fer el que estava acordat amb l'Ajuntament, que al final és qui organitza la diada, qui parla amb les colles, qui gestiona el protocol, i nosaltres vam intentar ser estrictes i ser pulcres, ser respectuosos amb la plaça i com sempre es fa a Tarragona, començant l'horari acordat. És evident que tothom valora i agraeix la feina dels mitjans de comunicació, però jo crec que els horaris els determina un ens superior a les colles i és entre aquest ens superior i els mitjans de comunicació on s'haurien de subsanar les polèmiques. No crec que una colla concreta hagi de ser la responsable de determinar un horari o un altre. Per això hi ha organismes, hi ha reunions, hi ha treballs durant la temporada i crec que estava tot molt clar. Adrià, un comentari sobre el tema aquest? Bueno, nosaltres és que quan vam fer el sorteig i la dinàmica, sabíem quina era la dinàmica, que era, no?, fer el sorteig, sortir al balcó i acte seguit, abans d'un quart, com a molt tard, s'havia d'iniciar, però com que tot va anar com molt rodat, no?, i veníem d'un any passat com havia anat com tot a la inversa, doncs la dinàmica va ser aquesta. Llavors, a partir d'aquí, jo em quedo amb això. I... O sigui, d'alguna manera, que és igual la colla que hagués arrencat perquè hagués anat igual, probablement. És que anava... Crec que jo no mirava el rellotge, però crec que anava tot més d'hora, i com que anava tot més d'hora, hi havia com... No? I mirant el protocol i en reunions. Sí que hi havia una hora de dir, com a molt tard aquí, però que si tot anava d'hora, i crec que la dinàmica diumenge va ser molt ràpida i molt àgil, llavors no sé, no... Sí, jo el primer input que tinc és tot el contrari d'una polèmica. Jo hi ha un moment que torno del 4-9 amb l'agulla de la vella i veiem que no són ni dos quarts d'una quan la colla jove ha de fer el quart castell de la diada, i en aquell moment hi ha com un punt d'alegria de dir, mira, el que va passar l'any passat no ens ha passat, no? L'any passat crec que el primer castell va ser passat dos quarts d'una, i aquest any ho estàvem matant la primera ronda en aquest horari. Crec que això és bo pel públic, bo per la ciutat, bo pels castells, per les colles. Bueno, pues si hi ha un altre interès i ho hem d'ajustar, pues que s'ajusti, però d'aquí a que les colles hagin de patir aquesta espècie de crítica, pues no em sembla necessari. Estem parlant de Santa Tecla amb els caps de colla de les quatre colles de la ciutat de Tarragona, Xiquets de Tarragona, Jove de Tarragona, Xiquets del Serrallo, Castellers de Sant Pere i Sant Pau, i altres qüestions que volem parlar amb ells, amb tots quatre. Ho farem després d'aquesta pausa. Tornem ara mateix. Ràdio Ciutat de Tarragona. 10 anys. La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem. A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet. Un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita tens el petonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat.
Ràdio Ciutat de Tarragona. 10 anys. Ràdio Ciutat de Castells, ens farem la segona part del programa amb els quatre caps de colla de les colles castelleres de la ciutat de Tarragona. Hem parlat de Santa Tecla, hi ha un aspecte que recuperarem de Santa Tecla, que també en volem parlar. Així que m'agradaria demanar-vos una reflexió. Abans el Jordi Gai ha fet referència una mica a aquesta sensació que després de l'actuació de Sant Fèlix a Vilafranca, on tot el món casteller va viure una certa angoixa per la situació que es va crear a partir de la caiguda del 4 de 9 de la Colla Vella, creieu que s'està caient massa? Sí, arrenca. Jo crec que després de Sant Fèlix tenim una alerta, se'ns destapa una alerta que crec que és molt normal, i potser la primera gran diada després de Sant Fèlix és aquest diumenge, i crec que a ningú li surt tot el que volia, no? I llavors pues, encara estem com sensibles en això. No tinc la sensació que estiguem caient més que altres vegades o que altres moments d'altres temporades, perquè després ara enganxaràs potser, no, Santa Tecla i el concurs serà bo i com baixarà, no? Però diguem que ara crec que tenim una sensibilitat com més acusada en això, i tothom, i és normal, i crec que ha de ser així també, i que el món casteller sap com reencaminar-se davant d'això. Però és una sensació que podríem definir com a una certa por. Com ho veieu? Bueno, és lògic, és el que diu l'Adrià. Al final ha passat quelcom que és transcendental i crec que és bo que fem exercicis cadascú en el seu registre, cadascú en la seva colla, i que s'examinin els protocols i els processos interns, no? Però en general no crec que hi hagi una tendència a anar enrere en aquests camins, que jo crec que ja s'han pres molt, molt en una línia molt constructiva i molt positiva en els últims 10 anys, per dir una xifra, no? Per la meva colla, per exemple, el diumenge vam caure dues vegades i és un fet absolutament excepcional i absolutament... Jo crec que hi ha molta frustració arrelada d'aquesta situació. Per tant, a ningú li agrada caure, i on porten els castells avui en dia és a descarregar-los i executar el que assages i els objectius te'ls planteges d'una forma com prudent. No tinc la sensació que estem caiguem massa, però crec que és un bon debat i és una bona reflexió que de tant en tant anem millorant aquests processos i aquestes idees. Josep Maria, com ho veus? No, bé... que crec que estiguin havent moltes caigudes en relació a el que he dit abans, que, a part que primer rectificar una miqueta, perquè ha semblat com si digués jo que les colles de fora no vinguessin a màxims, i no és això el que volia sobreentendre, sinó que les colles de fora veia més que venien a proves per altres fites més endavant. Però tot i que la diada de diumenge van haver moltes caigudes, dubto que qualsevol de les quatre colles vingués a plaça o arribés a plaça per anar a fer un castell carregat. Els castells poden caure en algun moment. Sí que la sensibilitat, com deia l'Adrià i com deia el Roger, de que la sensibilitat en aquests moments és més alta pel que va passar a Sant Fèlix, gràcies a Déu no va passar res i ha sortit tot bé, no? Però sí, pot estar més sensible a tot això, però dubto que hi hagi més caigudes ara que abans. Mm-hmm. Algú vol afegir alguna cosa? Bueno, a mi això em transporta una pregunta, no? De si les colles portem els castells ben preparats a plaça, no? I la resposta la tinc molt clara, crec que sí, i més que mai. El que passa que a vegades també se'ns oblida que les colles grans juguen amb castells immensos i són castells molt difícils. A vegades hem viscut una època molt bona, prepandèmia, no? Ens estem, crec que portem uns valors més o menys similars, però són uns castellassos, poden caure. I és això, ara tenim el pell una mica sensible pel que ha passat, però realment els castells van molt ben preparats a plaça, i és això, són castells grans i tenen aquest risc. Sí, que convé recordar, per exemple, que la famosa primera ronda de Sant Fèlix, va haver castells que van caure, el 3 de 10 de Vilafranca que va caure s'havia descarregat, el 4 de 9 de la Vella s'havia descarregat, a més feia dos dies a l'assaig sencer, el 2 de 8 de la Colla Joves també s'havia descarregat, perquè és el que dius, no?, que els castells ben preparats ja estaven. No? En fi, temes que això conviden a la reflexió, que és el que hem volgut fer aquí, que és traslladar aquesta reflexió als responsables tècnics de les quatre colles de la ciutat de Tarragona. Tornem a Santa Tecla. Aquesta, primer vull que me la contesti
presti el Josep Maria Gai del Serrallo, perquè aquí són els grans triomfadors. Com teniu el Pilar caminant? Bueno, si t'ho dic vers l'últim assaig, pues te diria que molt malament. Doncs? Perquè justet, vam arribar justets, a més vam tindre una caiguda, no va caure el Pilar sencer, sinó em vaig plegar jo de baix, i després vam tindre dos paros que no era habitual que nosaltres féssim un assaig. Però bueno, les sensacions són bones, o sigui, no... sempre diuen, no?, que després d'un assaig hi ha una gran diada. Sí, quants en porteu ja? Quants en porteu ja? De... 26, portem 26 consecutius i esperem, i tant de bo, que aquest any sigui el 27è. No els agafareu mai, eh? No sé com ho veieu les altres tres colles, però no els agafareu mai, eh? també dèiem que no agafaríem mai a xiquets quan tenia el 16, i a més, l'any que he anat nosaltres igualàvem el 16, portava jo el segon també, i la pressió aquella va ser molt forta, però bueno... La intenció és arribar una altra vegada, fer el 27è, i el més bonic de tot, que no és que siguin natos fent 27, sinó que les quatre colles ens trobem a la porta de l'Ajuntament. Sou conscients que és una gran festa castellera, que us enveja en totes les places castelleres del país? Som conscients. Però que és una festa que nosaltres gaudim, també. Sí, sí. Això fa molta colla, no? Bueno, és un dia que la gent espera, amb molta il·lusió. Sí, és el diumenge és l'actuació que es fa abans dels Pilars, al Pla de la Ceballa, a la plaça de les Coves, no? Sí, l'aprofitem pel que ens interessa cada colla, no? I a vegades és com també l'escenari és el millor lloc de Tarragona on fer castells, per tant fer castells allí per tothom és el millor, i llavors tens el Pilar caminant, que aquí és com la perla, no?, de que tenim a Santa Tecla i la Mercè. És un dels espectacles castellers més frapants que hi ha. Estem parlant d'un simple, entre cometes, Pilar de 4, que camina déu-n'hi-do els metres, però, escolta, parlem de grans castells i que 3-us de 10 i el concurs que pots comptar quina tripleta de castells guanyarà. En canvi, ens emociona com si fos qui sap què, un Pilar de 4 que fa un recorregut pel centre de Tarragona. Escolteu, molta sort, que les colles, que les quatre colles pugueu portar a plaça tot allò que us heu proposat, que ho podeu veure tot descarregat, i bona festa major. Gràcies. Moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. A banda de Santa Tecla, de l'actuació del dilluns i dels Pilars de dimarts, no ens oblidem dels Pilars, el cap de setmana ens porta també actuacions d'interès. Atenció a Reus, Diada de Misericòrdia, possible atac de 3 de 9 dels xiquets de Reus. Preparen 3 de 9 i 5 de 8, a veure si els arribarà per dissabte. Diada d'Albert Salvany a Vilanova i la Geltrú, on hi seran la Colla Vella i els Nens del Vendrell. Diada de tardor a Vilaseca, els xiquets de Vilaseca. Diada de colles convidades de la Mercè a Barcelona, i seran Minyons a Terrassa, i colles joves, xiquets de Valls, que hi vol portar gamma extra, probablement com a mínim, en forma de Pilar de 8 amb folre i manilles. Tot això és el que centrarà l'atenció dels pròxims dies, i aquí estarem per explicar-ho. No la setmana que ve, la següent, a les portes d'allà del concurs de castells de Tarragona. Gràcies per seguir-nos, adeu-siau i bona festa major.